La darrera ponència va ser a càrrec de Marc Pera, que ell és mestre de primària i és creador de contingut i dinamitzador d'escacs. I ell ens va explicar els escacs educatius a través de les xarxes socials. I així va ser una mica una jornada completa de les 9 del matí a les 7 de la tarda. Està molt bé, molt bé, molt bé. T'han tornat a liar, era necessari una mica de pari per posar-te a ballar. I segur que demà ens farem una rissa, ens parlarem de la missa que hi veig oficial. És la nit, ràpid i fa empentes al present, present damunt del cap. Tinc els impulsos ben controlats, una frase que us gronxa la vanitat, però després faig el que vull. No arrisca, no pisca, tant se val si són escacs o la brisca. Provarem de fer-ho sense cap pista, sent realistes, de casa teva sempre seràs l'artista. Als escacs no hi ha cap front,